En nombre de las Cortes Españolas y del Consejo del Reino, manifestamos a la nación española que queda proclamado Rey de España don Juan Carlos de Borbón y Borbón, que reinará con el nombre de Juan Carlos I. Señores procuradores, desde la emoción en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! Hola a tots i benvinguts a la sèrie que tractarà i analitzarà la història constitucional espanyola. Durant el següent vídeo comentarem el text constitucional actual, la Constitució espanyola de 1978, de vital importància per entendre el món on vivim, la realitat político-econòmica, social i cultural que ens envolta i el marc legislatiu al qual estem sotmesos. Pel que fa al context nacional, cal tindre en compte que el text s'emmarca en plena transició democràtica espanyola. Arran la mort de Franco, el 20 de novembre de 1975, 2 dies després, el 22 d'aquest mes, les Corts entronissaven Joan Carles de Borbó com a nou cap d'estat amb el títol de rei. Carlos Arias Navarro continua com a cap de govern fins que presenta la seva dimissió el 30 de juny del 76 enmig d'un clima de protestes i mobilitzacions socials amb episodis com el de Vitòria i la cèlebre frase de Manuel Fraga Iribarne de la calle és mia. Fou Adolfo Suárez nomenat nou cap de l'executiu, un polític provinent del moviment que presenta un projecte reformista propugnant unes Corts bicamerals amb un congrés escollit per sufragi universal i un senat de tints corporatius. A més, inicia els tràmits per crear un sistema de partits legalitzant-los tots, fins i tot el Partit Comunista, admès com a tal el 9 d'abril de 1977, després d'admetre la monarquia i la bandera vigent. Així doncs, les eleccions del juny de 1977, on concorregueren tota una gran constel·lació de partits i agrupacions polítiques de tota classe, atorgaren majoria simple a la Unió de Centre Democràtic, UCD, de Suárez, seguit del Partit Socialista Obrer Espanyol com a segona força. El fracàs de comunistes i forces d'extrema dreta es constatà, així com els bons resultats de nacionalistes bascos i catalans. A partir d'aleshores desaparegueren les Corts franquistes i les noves, malgrat no tindre un caire constituent, elaboraren un nou marc legal per al règim liberal democràtic mitjançant els anomenats pactes de la Moncloa. A propòsit del context internacional, val a dir que el text s'enquadra a nivell mundial en gairebé l'última dècada de bipolaritat, és a dir, en les darreries de la Guerra Freda. Per un costat, a nivell polític, la distensió entre els blocs es palesa amb acords de desnuclearització com el SALT I i II o la fi de la Guerra del Vietnam. Per un altre costat, a nivell econòmic, la crisi energètica del 73 s'assetjà en les economies mundials, sobretot les planificades del bloc oriental, les quals entraren en un procés de desacceleració que provocà la caiguda del sistema socialista pràcticament arreu del món. Darrerament, a nivell social, els moviments culturals i contraculturals de resistència al poder establert morien d'èxit amb la introducció en la mentalitat mundial d'aspectes com l'alliberament sexual, les llibertats polítiques o de pensament o la igualtat de gènere. Només el grup mixt i el Partit Nacionalista Basc estigueren al marge de la redacció del text, el qual fou aprovat el 31 d'octubre del 78 per les Corts amb 258 vots a favor, 14 abstencions i 2 vots negatius. Refrendat en referèndum pel poble espanyol el 6 de desembre, tot i que l'abstenció a llocs com el País Basc o províncies de Castilla i Lleó arribà pràcticament al 59%, i sancionat pel rei el 27 d'aquest mateix mes i anys davant de les Corts, es posava així l'inici al constitucionalisme modern espanyol. Quant a la natura del text, ens referim a aquest entorn a dos vessants. Per un costat, formalment, el text està compost per 169 articles en 10 títols, un preàmbul, un títol preliminar i 4 disposicions finals. Per un altre costat, la naturalesa filosòfica té dues parts ben diferenciades. D'una banda, la dogmàtica, que disposa dels grans principis que han d'inspirar el desenvolupament social i estatal, i d'altra banda, l'orgànica, la qual estableix la divisió del poder de l'Estat, l'organització territorial i la distribució de competències entre les entitats territorials. El títol preliminar, Estado social y democrático de derecho, monarquia parlamentària i Estado autonómico. Ens centrem en el primer apartat, atès que dels altres ens ocuparem més endavant.
El concepte central és el de l'estat de dret, el qual implica igualtat davant de la llei, separació de poders, legalitat de l'administració i cobertura dels drets i llibertats fonamentals. Els adjectius de social i democràtic tenen una funció correctora. El primer és un concepte imprecís, però a la Constitució caben dues posicions distintes. Per una part, una lectura positiva, que el considera una prolongació de l'estat assistencial, una garantia dels drets socials i econòmics en el marc capitalista que el text accepta, tot i que introdueix la possibilitat de la intervenció estatal en l'economia. Per una altra part, sectors més crítics observen que aquesta caracterització és insuficient per a dur endavant la tasca de transformació social i econòmica que correspon a les estructures polítiques. L'adjectiu democràtic també ha donat peu a interpretacions diverses. Des del punt de vista tradicional es pensa que la democràcia és un principi de participació ciutadana i una norma de convivència que al·ludeix als principis d'igualtat i llibertat. Des d'un punt de vista radical, en canvi, s'entén que l'estat democràtic s'ha de fonamentar en una societat justa, cosa que implica la superació del model capitalista. Allò cert és que amb aquests mots el text constitucional s'apropa a les democràcies occidentals i abandona la fe en la justícia de l'ordre econòmic i social, de manera que preveu que l'Estat desenvolupi 5 missions: la satisfacció de les necessitats col·lectives, l'assegurament de la producció suficient de serveis d'utilitat general, la garantia de la competència, l'aconseguiment de certa justícia i equilibri en la distribució de la riquesa i, finalment, evitar l'atur forçós. El títol primer, de los derechos y deberes de los españoles, responen a la Declaració Universal i als convenis internacionals sobre drets humans i els codifica. No obstant això, tant les persones físiques com les jurídiques gaudeixen d'aquests, però no l'home abstracte, sinó l'home nacional, motiu pel qual existeixen diferències entre els drets dels espanyols i els estrangers, fins i tot entre aquests últims segons el seu país de procedència. El conjunt de drets es classifiquen en 3 segons les seues garanties constitucionals. A resultes d'això, trobem drets de majors garanties, com són els de la més elevada rellevància política, els drets fonamentals i les llibertats públiques, drets menys tutelats, com els econòmics, i drets no garantits, que es justifiquen així perquè l'Estat i la societat no depenen de la seva existència, com són el règim públic de la seguretat social o la protecció a la salut. A efectes pràctics, cap una altra classificació: drets civils individuals, llibertats públiques, drets polítics, drets de prestació i principis rectors de la política social i econòmica. Quant als deures, cal ressaltar el del coneixement de la llengua oficial de l'Estat, la tributació, la conservació ambiental, la col·laboració amb la justícia i la defensa del país. El títol segon, la corona, tracta la justificació d'aquesta, donada pel referèndum del 6 de desembre del 1978, la successió o les competències d'aquesta, les quals es redueixen a assumir la més elevada representació de l'Estat i simbolitzar la unitat i permanència de l'Estat, arbitrar i moderar el funcionament de les institucions i el comandament de les forces armades, totes elles sempre aprovades per les Corts. En definitiva, una funció sancionadora de tot allò que disposen la resta de poders constitucionals. A més, aquest títol estableix la inviolabilitat del monarca i la seva figura. El títol tercer, de les Cortes Generales, regula les dues cambres, a saber, Congrés i Senat, aquest últim una institució de representació territorial subordinada al primer i la gran contradicció del sistema. Així doncs, el Parlament planifica i dirigeix la política i la iniciativa legislativa juntament amb el govern, aprova els pressupostos d'aquest darrer, proveeix altres òrgans estatals, com ara els magistrats del Tribunal Constitucional, i aprova o rebutja tractats internacionals o declaracions de guerra. Endemés, possibilita qüestionar el govern i crear comissions d'investigació que depuren responsabilitats polítiques. El títol quart, del Gobierno i l'Administració. Efectivament, aquest títol diferencia entre el govern i l'administració, vist que el primer dirigeix la segona, la qual és jurídicament responsable però políticament irresponsable. El govern es composarà d'un president, un nombre variable de vicepresidents i d'uns ministres en funció de la voluntat del president. Si seguim l'article 97, el govern s'encarregarà de la política interior i exterior, l'administració civil i militar i la defensa de l'Estat, sempre sota el control del Parlament. El títol sisè, del Poder Judicial. La Constitució concedeix al Poder Judicial la tutela dels drets i llibertats i el control de la legalitat de l'administració. Els jutges han de ser independents, responsables i sotmesos a lleis.
Així mateix, no poden exercir cap altre càrrec públic o privat ni pertànyer a cap associació política ni sindical. El Consell General del Poder Judicial governa aquest poder, integrat per un president que també ho és del Tribunal Suprem, 12 vocals escollits per Parlament i Senat entre els jutges en actiu i 8 vocals escollits també per aquestes instàncies entre advocats i juristes de reconegut prestigi. El títol 7è, Hisenda, inclou 8 articles a propòsit dels principis hisendístics i econòmics de recaptació tributària. El títol 8è s'ocupa de l'organització territorial de l'Estat, definint Espanya com un estat plural amb diferències i regions històriques, però sense qüestionar la indivisible unitat espanyola. Regula l'estat autonòmic, un dels principals punts de fricció de l'actualitat, concepte jurídic amb atribucions de tota mena però limitades al seu àmbit territorial. Així mateix fa allò propi amb les figures de les províncies, diputacions i municipis. Respecte a les autonomies, aquestes accediren per una doble via, l'article 143 o via lenta amb un règim preautonòmic de 5 anys i l'article 151 o via ràpida amb l'atorgació de competències de l'Estat immediatament com fou el cas de les nacionalitats històriques de Catalunya, País Basc, Galícia o Andalusia. El títol 9è del Tribunal Constitucional és una mena de blindatge al text jurídicament parlant a còpia de la creació d'un òrgan per damunt dels tres poders per controlar les institucions, fet que es compensa amb la participació d'aquests organismes en el nomenament dels 12 membres del tribunal. El títol 10è i últim de la reforma constitucional és el darrer mecanisme de defensa constitucional a l'hora de modificar el règim. Així, quan es tracta de modificar punts que no afecten els drets i llibertats dels ciutadans o bé la figura de la corona, la reforma ha de comptar amb el suport de 3/5 parts de cada cambra o 2/3 en el Congrés després de la primera votació conjunta en les dues cambres i, posteriorment, ha de ser ratificada amb un referèndum ciutadà en cas que així ho demane la 10ª part dels diputats o senadors. Aquest procediment va ser seguit motiu de la signatura del Tractat de Maastricht, el qual implicava la concessió del sufragi als ciutadans comunitaris en les eleccions municipals o del famós 135 modificat per PP i PSOE l'any 2011. No obstant, quan les reformes siguen totals, afecten els drets i llibertats ciutadanes o a la corona, el procés es complica més. Així doncs, cal que la reforma compte amb el suport de 2/3 de cada cambra, però tot seguit s'han de dissoldre les Corts i que les noves aproven la reforma per 2/3. Finalment, el referèndum de ratificació és obligatori. Comptat i debatut, la Constitució espanyola del 1978 està facilitant un dels períodes de major estabilitat constitucional i política de la història espanyola, únicament superada per la del 1876. Aquest èxit es deu a que, a diferència de les constitucions anteriors, ha estat realitzada tenint en compte totes les forces polítiques del moment, sota un esperit de consens que venia marcat pels difícils temps de la transició a la democràcia. Gràcies a l'adopció d'aquest règim constitucional, Espanya s'ha inserit amb normalitat en el context europeu i gaudeix d'un sistema polític amb molt bona salut. Ara bé, des de fa uns anys, les qüestions estatutàries i les veus dels nacionalismes que les acompanyen comencen a demanar una reforma constitucional. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.